Moltes persones em pregunten què fa que les escoles finlandeses siguin especials. Penso que és la formació del professorat. Per tant, per començar, parlaré una mica de la formació del professorat a Finlàndia, perquè el que és bastant excepcional és, evidentment, els nostres mestres de matèries, diguem, des del segle XIX estudien a les universitats, doncs estudien matemàtiques, lingüística, biologia, etc. Però fa gairebé 4 anys, els mestres, diguem, la formació de magisteri inclou un màster a la universitat i també a les meves classes de psicologia d'educació també tinc mestres d'escola bressol i per ser-ho han de tenir també un grau de màster. Per tant, no pensem que l'escola bressol sigui un lloc on simplement deixem els nens perquè els pares puguin anar a la feina, sinó que realment pensem que les escoles bressol són llocs pedagògics. Un breu resum, si no coneixeu molt Finlàndia i el seu sistema, com he comentat, el nivell de la formació del professorat és un dels més elevats del món, i també és molt difícil accedir a la carrera de magisteri. És més difícil entrar a l'escola de magisteri que a la facultat de Medicina o a la facultat de Dret o d'Enginyeria. Per exemple, els meus estudiants que comencen aquest programa de màster, és a dir, 5 anys i mig després de la llicenciatura al màster, també han de estudiar didàctica de diferents assignatures, 14, i s'han d'especialitzar en 2. I el que és interessant al nostre sistema és que tenim molta artesania, esports, art, música i també habilitats domèstiques, és a dir, com cuinar, tant les noies com els nois. I actualment tant els nois com les noies fan feina tècnica i també artesania, perquè abans era diferent, els nois eren més coses tècniques, les noies més artesanals, però ara ho fan junts. El nostre actiu i el nostre problema també és que tenim uns mestres molt autònoms, és a dir, que ningú no controla el que fan ni mira el que fan a les classes i són professionals molt ben formats que fan la seva feina i ningú no ve de la comunitat per veure què està fent el director o què fan els mestres, per tant, són molt autònoms. Les jornades escolars són bastant curtes, hi ha uns 3 mesos de vacances per any. El meu marit és mestre de primària i està molt bé. I de vegades em pot seguir quan viatjo a l'estranger. Pràcticament no tenim proves estandarditzades. Els primers exàmens estàndards són quan els estudiants tenen 18 anys abans d'entrar a la universitat. És molt competitiu poder entrar a les universitats. I l'escola comença a l'edat de 7 anys i abans tenim el preescolar. Però la principal forma d'educació és el joc lliure. Per exemple, els meus fills van néixer als anys 90 i treballaven amb les Spice Girls, perquè eren d'aquella època, i tenien un projecte amb les Spice Girls i els mestres i les mestres doncs, els donaven suport. I passaven molt temps a fora, només quan fa menys de 15 graus de temperatura no surten, però bàsicament passen moltes estones a fora, 4 hores a fora al dia, pel bosc, doncs sempre s'embruten molt, no és molt civilitzat i per tant sempre els has de posar moltíssima roba, però pensem que això promou la creativitat. I ara el que està passant, bé, l'any passat vam implantar un nou currículum, realment centrat en les habilitats del segle XXI i també estem reformant la formació del professorat. Porto uns 10 anys intentant fent-ho, jo vinc de la formació en medicina amb el Karolinska i una altra institució per fer que les facultats de medicina canviïn la seva educació. Però ara és com si hagués canviat una grua i hagués col·locat la grua de medicina a l'educació. És molt difícil fer canviar algú que ja és bo. I, per exemple, he estat amb japonesos també, a Singapur, Japó i Estònia, només tenen un milió de persones, i Taiwan i Finlàndia.
Som, bé, hi ha hagut un estudi, hem sigut dels millors i bé, he pogut reunir-me amb diferents persones d'aquests països que també tenen molt bons resultats i tots ens rascàvem així al cap perquè tenim la sensació que estem fent les coses bé, però diguem que no estem fent les coses bé per als nostres estudiants. Diguem que podem tenir bons resultats, però estem perdent la implicació i l'interès. I justament parlaré d'això. Perquè el nostre principal repte és canviar l'entorn d'aprenentatge. No sé, bé, de fet, estem aquí en aquest format. Fa uns 400 anys que fem aquest mateix format, una persona que està parlant i després tenim tota la Paris, diguem que, escolta. Però tot aquest tipus d'educació on tothom veu el coll del de davant o bé aquests despatxos on estem tots sols treballant. Bé, així és com han estat les coses durant dècades i segles. Però quan abans he anat a la cafeteria amb la Teresa i amb el Val, hem vist tothom asseguts amb els ordinadors, hi havia wifi disponible i estaven treballant amb molta intensitat. I si vas, per exemple, a Starbucks a Pequín o a Taiwan o a Helsinki o a Sud-àfrica, sempre trobes aquesta situació, persones treballant intensament. I el nostre problema és aquest gran gap, aquesta gran diferència, separació que hi ha entre el món institucional i fora. I és un gran problema. Quants de vosaltres penseu que la vostra institució està més a la banda esquerra? Si aixequeu la mà, no us preguntaré res, només vull saber les freqüències. Quants penseu que la vostra escola o institució o el lloc on treballeu és més d'aquesta manera, a l'esquerra? Si veniu d'escola, segurament no. Bé, els entorns de feina potser tenen més aquest aspecte, cada cop més si vas a Intel, Microsoft, empreses d'aquestes que treballen molt intensament, fins i tot algunes empreses, algunes fàbriques ja tenen una situació diferent, un aspecte diferent. Però el que hem de fer és que hem de crear uns ciutadans molt actius, molt creatius, que han de poder resoldre problemes en equips, problemes que són bastant imprecisos de vegades. Les nostres tecnologies ens poden ajudar, però també ens ho poden impedir. Tothom sap què passa quan cau internet o quan la impressora no funciona o quan estàs a classe i intentes utilitzar alguna cosa smart però després no funciona. A Finlàndia, al Japó i d'altres països, el problema que tenim és que la implicació escolar està caient i també ens afecta. I el que ens manté una miqueta més a flot, diguem, és la nostra sensació de deure, però això no ens pot salvar per sempre. Les nostres noies a Finlàndia són les millors en ciències del món, però no els agraden les ciències. Ningú no vol ser enginyera. Simplement tenen bones notes en tecnologia, però per què serveix això llavors? Estem una mica aïllant els nostres mestres amb les nostres pràctiques, els estem perdent, els estem distanciant amb les pràctiques antigues. Quants dels vostres nens, a quants els agrada l'escola? Els agrada l'escola? Generalment els agrada, a Finlàndia els agrada quan tenen 7 anys i comencen, però a partir de la primera ja s'estan avorrint. No sé si us agrada que us parli en anglès, no sé quanta estona podreu mantenir l'atenció, diuen que uns 20 minuts, i imagineu-vos els nens, costa molt mantenir l'atenció per part del mestre. Vaig visitar el Parlament Europeu, vaig escriure un informe i està disponible a la meva pàgina web i el resum executiu està en tots els idiomes de la Unió Europea. Està en espanyol, per tant no crec que estigui en català, no, no és idioma encara, però ho he posat aquí conjuntament. Aquestes són les capacitats del segle XXI, la creativitat hi és, però està una mica de manera transversal. Capacitats de raonament, aprendre a aprendre, competències culturals, habilitats de comunicació, expressió personal. Penso que vosaltres som més sociables que no pas nosaltres. Penso que vosaltres esteu més implicats digitalment amb Twitter, amb totes aquestes coses. El president abans parlava dels webinaris, de Twitter, dels hashtags. Nosaltres penso que no som tan
actius. I se suposa que si ets sociable en línia, també ho ets fora de línia. I a més ho sou en diferents idiomes. Bé, i tanmateix els joves de vegades tenen problemes en cuidar-se a si mateixos, per tant també incloem aquestes capacitats a aquest currículum. Després també les diferents alfabetitzacions que són importants, visuals, comprendre els mitjans, llegir els mitjans, entendre què diu el president Trump. Bé, això penso que em supera. Les competències TIC. Pots tenir molt bones competències TIC, però pots que facis tuits estranys. Per tant, no només consisteix a utilitzar les tecnologies, però també has de conèixer la seguretat, l'ètica, les bones interaccions i també l'emprenedoria. Hi ha molt pocs emprenedors a Finlàndia i són persones formades per persones com jo, que formen mestres que mai no han vist la vida real de la feina, diguem. I aquest és el repte. Tenir aquest contacte amb la vida de les empreses. A Finlàndia tenim una mena de poble de l'emprenedoria i els estudiants van un dia a aquesta ciutat o aquest centre i és interessant perquè els nostres els immigrants són els que floreixen realment. Els finesos són els que acaben comprant, sempre són els clients, i tenim doncs, una persona d'Afganistan, una altra, que realment se'n surten molt bé. Tenim una persona de Namíbia, per exemple. Se sentia una mica com de Finlàndia. Diguem que la gent de Namíbia el que vol és tenir un salari simplement i la gent d'Afganistan, per exemple, són molt emprenedors. Penso que a Catalunya també sou molt emprenedors. Per tant, segur que també ho teniu bastant cobert. Però a nosaltres ens fan falta aquestes habilitats d'emprenedoria, sobretot el màrqueting ens costa bastant. Sabeu què li passa a aquest noi? Bé, és un hikikomori. Sona com bona tarda, diu. Com es pronuncia la R en japonès? És un estudiant hikikomori. 630.000. De fet, vaig haver de comprovar la xifra. Abans se solien suïcidar abans dels exàmens, ara ja no suïciden, però es neguen a sortir de la seva habitació. A Japó i a Finlàndia tenim el mateix problema. És a dir, no tenim prou joves. I a Japó sembla que és pitjor perquè no hi ha immigració. A Finlàndia ens costa també perquè ningú és tan boig com per venir al nostre país, però imagineu-vos. Té aquesta mena de barra per evitar sortir, només surt al lavabo. I si busqueu a Google aquest fenomen trobareu molta informació. Però tanmateix hi ha molts milions de nens al món que s'avorreixen a l'escola, que tenen aquest centre de burnout, estan com cremats. Si els reptes estan aquí i les teves competències aquí, realment acabes cremat. Però si els reptes que et proposen estan aquí i les teves competències estan aquí dalt, llavors t'avorreixes. I el problema a Finlàndia és que, bé, això ho demostra la recerca, que sobretot en els nois, nens, que tenen bones capacitats tecnològiques, comencen a sentir una mica d'escepticisme cap a l'escola amb 10 anys. I el problema és que perdem els nens, sobretot de la part nord i est del país. I penso que és un problema relacionat amb el Brexit i a Trump també. Diguem que estem una mica distanciant o perdent els nens en el món escolar. Són molt més predominants les nenes a l'escola. I la nostra recerca mostra que les noies, les nenes, no tenen escepticisme cap a l'escola, però sí que tenen burnout, estan com cremades. Tots dos gèneres tenen problemes a l'escola. Les nenes pensen que no estudien prou i els nens pensen que l'escola és un rotllo. No sé què és millor, la veritat, però tant nens com nenes comencen a estar allunyats, escèptics, i això acaba amb noies que tenen molt bones notes científiques però que no els agrada la ciència. Per tant,
Què és la implicació? Realment pot ser emocional, és quan estàs absort per alguna cosa, el temps passa volant. També pots ser actiu cognitivament, és a dir, estàs assegut a la classe i estàs, diguem, tens molta curiositat i estàs actiu, però cognitivament, només cognitivament. Però també pots actuar d'una manera que sembla que demostra implicació o bé actuar d'una manera que demostra desafecció o mirant vídeos o mirar alguna altra cosa. Aquesta implicació... Bé, què passa amb les nenes? Se senten cansades, sense energia i a Finlàndia els nens més aviat és que els falta significat. I després també aquesta sensació de no sentir-se adequat i experimenten el fracàs. La nostra recerca demostra que els nens que són molt bons en tecnologia se senten inadequats a l'escola. És a dir, si agafes la llibreta i has de fer uns marges rectes amb un llapis, moltes vegades no ho saben fer. I l'escriptura manual, potser més o menys, però després els veus escrivint a l'ordinador i són així, quan estan jugant o fent codis o el que sigui. I aquest és un dels nostres estudis. Vam haver de pagar 2.000 euros perquè ho poguéssiu tenir gratuït. És el Journal of Psychology, European Journal of, de la Psicologia del Desenvolupament, i per tant, si hi feu clic, podreu descarregar aquest estudi. Però bé, vam veure que el 46% d'estudiants d'escola primària senten aquest escepticisme cap a l'escola i sobretot els que estaven implicats digitalment pensaven que estarien més implicats en l'escola si les tecnologies sociodigitals s'utilitzessin a l'escola. Per tant, vam estar pensant, a veure, és interessant, si parlem de nadius digitals, ara abordaré aquesta qüestió, hauria de començar a tractar el tema perquè hauria d'acabar en algun moment. Doncs, si estem parlant d'aquests nadius digitals, hem de parlar d'aquest repte digital. Una mica... Bé, acabo de seguir d'aquesta part teòrica, després seré més pràctica. A Finlàndia ens costa una mica escalfar-nos, però després, quan em posi ja, diguem, en marxa, us costarà parar-me. Bé, el repte digital és aquest. Aquesta és la meva filla gran, va néixer el 91, i molt... Tots els meus estudiants van néixer el 97. És a dir, són realment nadius digitals i aquestes gent seran mestres o professors. I aquest concepte de nadius digitals és molt controvertit. De fet, hem publicat un capítol d'enciclopèdia i vam guanyar un premi, vol dir que ho vam fer bé, d'alguna manera. No diem que siguin millors amb alguns dispositius. Hi ha gent que utilitzava el Commodore 62. Als anys 80 tothom havia de saber com programar ordinadors per poder-los utilitzar. Avui és molt fàcil. Els nens d'un any fan així i ja està, amb tota aquesta alegria. No saben què hi ha dins de la màquina, no coneixen els codis, però el que fan és diferents tasques. Mentre m'escolten pot ser que estiguin fent alguna cosa a Google, busquen alguna cosa, tuitejant, i està bé si estan buscant alguna cosa relacionada amb el tema que estic explicant. També llegeixen de la pantalla. Jo una nativa, perquè necessito el paper, sóc immigrant. També xategen molt. Ja no envien correus electrònics. És com enviar una postal per correu. És una cosa antiquada. Tampoc no van a l'agència, a l'oficina bancària, diuen què hi ha d'anar a fer, sinó que obren el xat i parlen amb el de la caixa. I hem de pensar també en això a l'hora de pensar en la seva educació. El 25% juguen activament i estan a moltes xarxes sociodigitals. El dia a l'escola per ells és com... Vaja... És com si diguessin,
com si posés un avió, no? Llavors posa't el cinturó, apaga tots els dispositius i torna'ls a connectar quan arribem a Nova York d'aquí 7 hores. Una mica sempre estan com volant per damunt de l'escola. I sempre estan connectats i depenen dels seus dispositius mòbils. Però tenen diferents estratègies. La meva filla, per exemple, va anar a McDonald's, posen tots aquests dispositius al mig de la taula, en silenci, i el que toca el mòbil primer paga el tiquet de tots, paga tot. I bé, intenten superar-ho d'aquesta manera. I també selfie va ser la paraula més habitual l'any 2014, va ser la paraula de l'any. La paraula de l'any 2016 va ser post-truth, post-veritat. És interessant. Però el problema és que l'escola està dissenyada pels baby boomers, que es pregunten que... És a dir, quan va sortir el telèfon, deien tothom ara parlarà per telèfon i ningú no parlarà en directe. Jo vaig néixer als anys 60 i els meus estudiants als 80, uns 20 anys de diferència, però la meva filla gran va néixer a l'època dels DVDs, de les càmeres digitals, i també la meva filla petita, el 95, no recorda cap època abans d'internet, és de nativa digital, la generació Z. Són generacions diferents i ha estat exponencialment així. Està clar que nosaltres estem una mica burnt out, també, perquè nosaltres vam conèixer l'època del VHS, els discs també, els floppy discs, els discs aquells grans. Va costar molt el canvi, va ser molt llarg, però després, de cop i volta, tot ha canviat molt ràpidament. Sobretot l'any 2008 és quan les xarxes socials es van començar a fer realment molt populars. Podeu trobar tot aquest bla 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 al meu lloc web. Hi ha un link directe a aquest informe. I quan vaig anar al Parlament, el que vaig dir és que no es tracta tant d'un aprenentatge ajudat amb ordinador. És més aviat que aquest sistema integrat, aquestes xarxes socials, internet, ens permeten estar sempre en interacció i ho anomenem participació sociodigital. Són aquestes maneres informals d'estar en contacte. He estat seguint tuits de Barcelona i retuitejant. He estat participant sociodigitalment i encara que no tenia els tuits havia de posar Google Translate o preguntar a un estudiant de doctorat que és mestre d'espanyol. Però diguem que aquesta revolució s'ha produït els darrers 10 anys i actuem com si no hagués passat res. A Finlàndia hem observat que, de fet, per poder fer això que ens han dit que hem de fer, que és aquest salt digital, penso que també ens cal fer primer un salt pedagògic. Perquè l'aprenentatge d'aquest mix no és una mescla entre l'aprenentatge d'abans i després els estudiants amb els ordinadors. No, això és una mica avorrit, però he posat algunes de les nostres darreres conclusions perquè el que dic aquí, això de fet és un article que es publicarà molt aviat, i el que hi dic és que als nostres estudiants els agrada molt els mestres. Els alumnes pensen que són la principal font de la seva implicació. Els agrada aquesta pedagogia tradicional, interactiva, però l'única cosa que no poden fer aquests mestres és ajudar-los en aquesta implicació digital. No els poden ajudar a utilitzar les tecnologies d'una forma adequada. I també les idees dels mestres sobre l'aprenentatge, els mestres que només ensenyen fets i certs coneixements, no pensen que aquestes capacitats del segle XXI siguin importants, no pensen que hi hagi lloc per la creativitat o pel raonament crític. I això no vol dir que jo critiqui els altres. El pensament crític vol dir que jo critico el meu propi pensament. És a dir, que constantment puc avaluar les meves pròpies pràctiques críticament i canviar-les. Això és el pensament crític. Moltes persones pensen que és criticar els altres, però no, és criticar el propi pensament. El 70% dels mestres de la zona de Helsinki tenien aquest enfocament
del coneixement, simplement donar algunes respostes als estudiants. I per tant, penso que el que ens cal és un canvi epistèmic. Hem de canviar la forma en què pensem en l'aprenentatge i el coneixement. Sabeu quina és la frase més difícil per dir per un professor a Finlàndia? Quina és la frase més difícil? No ho sé. Exacte. És la frase més difícil, la que ens costa més dir. He de confessar que a mi em costa molt dir no ho sé. Ningú no sap cap on anem amb aquest salt digital, però hem de transformar els nostres espais físics, les nostres pràctiques socials, les nostres formes d'interactuar, els nostres models pedagògics. Hem de canviar els nostres models mentals compartits sobre què és l'aprenentatge, què és el coneixement i què és el pensament crític i què és la creativitat. I també les nostres solucions tecnològiques i el software. Hem de passar d'una cultura monològica cap a una creació de coneixement col·laboratiu. I és el que estan dient els investigadors de Finlàndia. Nosaltres ja fa 20 anys que ho diem, però bé, ells ara ho diuen ara, ho estan dient ara. I de vegades és dolorosament massa lent, però aquest són un model que hem intentat implantar durant els darrers 20 anys per poder afegir també l'interès i la motivació. Abans d'ensenyar alguna cosa, hem de saber què saben ja les persones. Això és típic en l'educació, en la ciència de l'educació. Hem d'activar la seva ment, hem de diagnosticar què ja saben i atraure el seu interès. I després la teva tasca és motivar-los, alimentar aquest interès, mantenir aquest interès i constantment hem de tenir aquesta avaluació formativa. Hem d'avaluar el canvi conceptual. I la Teresa ha fet investigació sobre el tipus de feedback. Ha de ser informatiu, ha de ser específic i ha de ser epistèmic. És a dir, què saps ja? Què t'interessa? Què t'agradaria aprendre més profundament? Hem d'intentar avaluar el que ja saben i fomentar l'interès. L'aprenentatge basat en els fenòmens. M'he oblidat de comentar això és molt finès. Els nostres plans d'estudi nous, totes les escoles han de fer un o dos projectes basats en els fenòmens per a l'any. A Corea, a Taiwan, a Singapur també ho tenen. Tenen els TEAM, Ciència, Tecnologia, Enginyeria, Arts i Matemàtiques. De Finlàndia és més estrany encara. El que fem és integrar la vida i la mort. Diguem, hem d'integrar què és la vida i què és la mort. Des del punt de vista biològic, teològic, des del punt de vista de la matemàtica, la vida esperada o morir de gana a diferents països estadísticament, però també l'art, l'experiència de la tristesa, de la mort, del naixement, a l'art, a la literatura i a les arts visuals. Com es pot integrar tot això. Per tant, la idea és tenir aquesta mena de pensament integratiu i que puguem sortir una mica del pensament típic i no només ensenyar matemàtiques. Nosaltres diem que no se suposa que no hem d'ensenyar matemàtiques, sinó que hem d'ensenyar als estudiants. I si els mestres junts comencen a col·laborar conjuntament amb aquests projectes, pensen més en l'aprenentatge, més que no pas en entregar el seu contingut. I això és bastant difícil per als mestres d'assignatures i tenim aquesta reforma, com he comentat, a la formació del professorat i bé, ho cobrirem. Aquestes són les fotografies que volia ensenyar. De vegades m'ha angoixat una mica perquè de vegades he tingut 400 estudiants a l'aula, han de ser futurs professors, però no tenia recursos per fer que interactuessin. Aleshores vam transformar aquest espai en un entorn d'aprenentatge seguint aquell model d'aprenentatge que hem mostrat abans per poder tenir diferents dissenys disponibles. I aquest és un vídeo, no sé si tinc temps d'ensenyar-lo ara. Voleu veure un vídeo? Quant temps em queda? Perquè quan, ja us he dit abans, quan estic en el tema em costa parar. Bé, si funciona, potser el podrem veure. No té a veure amb la tecnologia, sinó amb com canviar. Aviam si funciona.
Generalment mai no, res no funciona, però aquí segur que sí, perquè estem a Catalunya. És un vídeo molt interessant sobre com la gent interactua en aquesta plaça. No es veu. Des d'aquí sí que es veu molt bé. No, ara em sembla que ho he espatllat tot. Però bé, és un bon exemple perquè la música és maca. A la meva classe passa constantment això i generalment demano algun estudiant que vingui a ajudar-me. Una vegada tenia estudiants que només parlaven rus. Ho sento. De vegades veia un link que ho espatlla. Bé, però això és el que posa nerviosos els professors. Se senten malament si alguna cosa no funciona. A veure si em puc ensenyar un. Aquí podeu veure la interacció social que canvia constantment. I no tothom té un dispositiu. Normalment hi ha una o dues tauletes a cada taula i la gent parla i després comparteixen i després envien les seves idees a aquesta pantalla gran i és una manera diferent de treballar. I això no és el lloc del mestre, del professor, és una mica, diguem, la part de la persona tècnica, diguem. I després hi ha altres sales on poden aprofundir més en les seves converses i debats. De vegades no utilitzem cap tecnologia en absolut, també a vegades fem concerts. I aquí estem jugant. No sé si podríem fer que la gent, que els finesos fossin tan interactius. Però generalment, si la gent és molt tímida, no cal que aixequin la mà. Simplement poden enviar les idees a la pantalla i després podem organitzar-ho tot conjuntament. I hi ha alguna part que és més formal. Podeu dir, deixeu les tauletes aquí. Aquí era una defensa doctoral, per això està aquesta configuració, tipus cerimònia. Podem tenir 120 estudiants, és la capacitat que podem tenir alhora. Ara em fa por tocar-ho. Hauria de tornar al PowerPoint. Faig escape, no? Tinc també algunes altres fotografies. Perquè a veure, aquí estic construint un mapa conceptual, sembla, però de fet són els estudiants els que envien tots aquests conceptes i col·laborativament els organitzem. I avui en dia tenim aquesta tecnologia Flinga que ens permet utilitzar-ho també quan comencem la següent sessió, per tant és molt flexible. Després, quan encara ens quedaven diners abans que el govern ens els traiés, també volíem fer, és a dir, no tenim només grups petits, sinó que també hi ha altres formats de grups i tenim aquest espai tipus oficina, a dalt, on treballem de la mateixa manera, i estem fent moltes coses. Fem moltes coses amb les mans, fem menjar, aquí juguem, i també podem dibuixar a les parets. Aquest és un taller d'animació, fem moltes coses amb cartolines, música, pintures, escriptura, i després fan animacions amb les tauletes.
També tenim aquest micròfon que podem llançar i està molt bé quan la gent agafa el micròfon, l'atrapa així. Per tant, intentem que sigui tot més divertit. La gent a Finlàndia és molt seriosa, no juguem gaire. Aquí, per exemple, són els meus estudiants de doctorat amb els seus estudiants de primer any, amb aquest empresari fent diferents coses. De vegades també ens tornem massa bojos. Però quan vaig a països en desenvolupament a Àfrica, gairebé ploren, diuen, és molt car fer això? Bàsicament no hem tingut cap tipus de finançament. Aquesta tecnologia l'hem pogut tenir gràcies a fundacions i empreses que ens han donat diners per poder fer aquestes coses, però tampoc no cal que sigui molt car. Això és una escola normal, aquests són els meus estudiants de doctorat a prop de Helsinki, Espoo, i treballen amb mobles reciclats. La tecnologia no és molt cara perquè tothom pot portar el seu propi dispositiu. I després la gent diu, sí, però no tothom té un mòbil. A Namíbia la cobertura és un 117%, a Finlàndia és 250%, és a dir, que cada persona té 2,5 dispositius. Per tant, segurament tothom deu tenir un telèfon, i fins i tot a Àfrica, un telèfon o algun tipus de dispositiu que puguin utilitzar. El Departament de Matemàtiques, amb aquest aprenentatge invertit, les matemàtiques fan por de vegades perquè tens el professor escrivint a la pissarra, ningú no entén el que escriu, o potser el 10% més, amb més talent ho entenen i els altres ho han de calcular després a casa. Però aquí els estudiants arriben al Departament de Matemàtiques per resoldre problemes junts. Venen cada dia a les 9 i comencen a fer càlcul. I calculen tot el dia, fan càlcul tot el dia i els agrada, fins i tot a les noies. Ara els comença a agradar les matemàtiques perquè ja no tenen la idea que és només per als nois. I després també podem veure quins són els professors, sabem quan els professors estan presents, i el que és interessant aquí és que a totes les parets, les taules, perquè no tenien diners per organitzar petites sales, llavors el que fan és utilitzar les parets del passadís i poden pintar per les parets, hi ha fórmules a totes parts. I abans es deia copiar i ara es diu col·laborar. I per tant poden deixar això aquí i el següent equip diu, ostres, com han resolt aquest problema, que interessant. I com ho enfocaríem nosaltres, etc. Per tant, la meva conclusió és aquesta. No són problemes, ens han dit que no són problemes de Finlàndia, són problemes globals. He parlat amb persones a l'Àfrica, a Japó, a Taiwan, Londres, Espanya, Catalunya, molts llocs. I hi ha aquesta diferència creixent entre, o aquesta separació creixent entre les escoles i el món exterior. I els problemes més grans estan als països que han tingut bons resultats a PISA, perquè tenen la idea que no han de canviar res, i això és molt perillós. Els aspectes tecnològics, la digitalització, l'automatització està canviant la nostra societat i per tant hem de canviar la nostra forma d'aprendre i d'ensenyar. També hi ha les qüestions interculturals, són molt importants. Estònia, Finlàndia, Taiwan, Singapur no són ni països, són gairebé com clubs, són com country clubs. Però imagineu Canadà. Canadà sempre està en el top 10 i és el país més intercultural del món. És molt pacífic, molt tranquil, jo hi he viscut. Mai no vaig tenir por de ningú que vingués de cap altra cultura. Realment inverteixen molt en els seus idiomes nadius. Per exemple, hi ha una escola de finès a Toronto i el meu marit va anar a treure's el carnet de conduir i va dir, molt bé, quin idioma vol les preguntes? Va dir, en finlandès, molt bé, aquí ho té. No sé com ho fan. Però hauríem d'anar-hi, tothom hauria d'anar a Canadà. Finlàndia és molt avorrit. Tenim
un 10% de mirants, tots som rossos, som massa homogenis. Però el principal problema és reformar la nostra formació del professorat i també adaptar la formació pels mestres. Evidentment, els que no els hi costi seguir el ritme a totes les novetats, internet de les coses, la realitat augmentada, l'automatització, tot això, doncs el que no tinguin problemes, perfecte, però jo sí que els tinc. Aquí tenim els meus amics de Taiwan i aquí en aquests guetos he vist realment unes pràctiques fantàstiques a llocs com per exemple aquí a Pretòria, per exemple, són joves que s'estaven formant per fer pàgines web en 2 setmanes i 10 d'aquestes persones ja tenen una feina. Abans no es podien pagar 60 rands per anar a Johannesburg per treballar, però ara poden treballar al seu propi poble i no, això no té res a veure amb el món occidental. És també el canvi tan important que podem ajudar que passi a Àfrica. Podem ajudar els estudiants a estar implicats digitalment i poder-se guanyar la feina, poder treballar. I això estava a la paret d'aquest centre. Sigues el canvi que vols veure en el món. Sempre tenim aquestes excuses. Sí, no tenim informador, no tenim ordinadors, no tenim això, no tenim allò, però bàsicament quan he anat a Àfrica he vist que també coses més avançades que, no, que nosaltres i realment moltes vegades em vaig posar vermella de vergonya perquè a Finlàndia ens queixem, no tenim prou diners, no tenim això, no tenim allò i el govern fa retallades. Bé, si no tens diners has de ser creatiu al final. Estem construint aquestes escoles a Àfrica bé, per a un disseny de l'educació sostenible. Aquí teniu alguna informació dels nostres projectes. Sabeu que és un tema que m'agrada moltíssim i potser m'he allargat massa, però el català que he sentit abans m'ha inspirat molt, perquè sona realment molt bonic. El que és interessant és que els estudiants de Finlàndia són bons en moltes coses que no s'ensenyen a l'escola, com per exemple llegir gràfics. No ho ensenyem, de fet, això. I per algun motiu són bons, potser perquè utilitzen molt internet i estan habituats a veure aquest tipus de gràfics, però i molts matemàtics es queixen que de fet no es mesuren les habilitats matemàtiques. Són problemes molt pragmàtics. Per tant, potser els resultats de PISA són més, tenen més relació amb les coses pragmàtiques, no ho sé. Però no sé, no penso que cap prova pugui capturar aquestes coses tan complexes. I ha estat molt perillós a Finlàndia dir que tenim PISA al cap i ens hauríem de treure del cap, realment. I si us fixeu en la llista dels països que se'n surten bé, de fet no són països, sinó que són ciutats, com Xangai, Singapur o Estònia, 1 milió de persones, són societats molt compactes. Però era interessant el resultat de les noies. Estònia és un dels països més digitalitzats del món, també. I tenen un sistema de votació digital que fins i tot funciona. Per tant, hem d'aprendre molt d'altres països. I el problema amb aquest tipus de coses com PISA és que redueix tot el sistema educatiu en una mena de prova. Per nosaltres ha estat bé, perquè potser d'una altra manera mai no m'haguéssiu convidat aquí i potser m'hagués hagut de quedar a casa meva. Per tant, estic agraïda que ho estiguem fent bé, però penso que no acaba de mesurar realment. Hi ha diverses coses, però una de les coses és que els països, els que se'n surten bé a PISA, hi ha poques diferències entre rics i pobres. Els que tenen una economia bastant igualitària se'n surten millor. I quan més inverteixes en l'educació, pitjors resultats treus. Per exemple, Noruega inverteix 3 vegades més, però té pitjors resultats que nosaltres, per exemple. Per tant, també hi ha coses relacionades amb la societat. Canadà és una societat molt interessant i molt plana, no hi ha persones superriques ni superpobres, i generalment aquests països que tenen aquest tipus de societat tenen bons resultats a PISA. No sé per què, no sóc sociòloga. Transformar la formació dels professorats és el que deia, és com canviar de lloc
no sé, un cementiri. Seria realment més fàcil transformar l'educació en medicina. Si les escoles són molt lentes en canviar, la formació del professor encara és més lenta de canviar. Normalment perquè no estan connectats amb la recerca internacional en molts països com Alemanya, França, probablement Espanya. Hi ha massa literatura que és nacional i hi ha poca evidència internacional sobre com aprèn la gent. I per tant penso que aquesta formació del professorat basada en la recerca és molt important. Generalment els models més avançats és quan hi ha certa base en la psicologia de l'educació, una visió més holística, és a dir, que no es fa recerca en didàctica, no és com ensenyem, sinó que té més a veure amb quin tipus de disposició o de configuració t'ajuda a aprendre millor. I per això penso que la comunitat de recerca internacional és molt important. Estan intentant fer el millor que poden als Estats Units, però aquesta societat de post-truth té algunes dificultats. Els meus col·legues als Estats Units estan desesperats. Molts estan anant a Canadà. Estan realment, és molt difícil fer coses a les escoles. I probablement començaran a negar la teoria de l'evolució o alguna cosa així. Una cosa per l'estil. La pregunta següent era com canviar la mentalitat. Quan vaig anar a la facultat de Medicina i preguntava als meus col·legues com pots canviar la manera com els mestres de medicina canvien la seva forma d'ensenyar, no tenen formació pedagògica. I em van dir, no comencis a parlar de les teories d'aprenentatge, fes quelcom que funcioni. I aleshores, quan et preguntin per què ha funcionat, explica'ls-ho. És a dir, si de vegades, si fas que la gent canviï la seva forma d'actuar, després canvien la forma de pensar. És com quan canviem la interacció, com vam canviar la interacció a la plaça Minerva, la gent va dir, a veure, així aprenc més, estic més motivat. Hi ha hagut una pregunta i ara estic interessat i estic buscant per Google i ens interessa veure qui troba primer la resposta. El temps passa volant. I per què quan estic assegut escoltant classes avorrides de la professora Lonca m'avorreixo? Aleshores és quan busquen la resposta. Quan tens 400 estudiants no et pots permetre treballar en petits grups. Aleshores el que fem és intentar fer que l'educació massiva sigui més interessant. I aquest tipus de solucions funcionen. Però no sempre és que hagis de canviar la forma de pensar per després actuar, sinó que penso que a la gent li costa molt sortir de la seva zona de confort, perquè quan surts de la teva zona de confort deixes d'aprendre, defenses, però sí que pots estirar una mica la zona de confort perquè la gent no s'adoni que està fora de la zona de confort i que està interactuant d'una forma diferent. Per tant, primer hem de canviar la forma de comunicar-se i després canviaran la seva forma de parlar i després també canviaran la seva forma o les seves pràctiques de coneixement, així com ho anomenem. I hi ha moltes rutines institucionals tamateix que impedeixen tot això, els seminaris, els exàmens, els exàmens són el que alimenten una mica aquest problema, hem de canviar el sistema d'avaluació. La tercera pregunta me n'he oblidat. Sí, com es poden canviar a les escoles? Hem publicat un material sobre això. Tinc un estudiant que ha estudiat com les escoles més innovadores han estat dirigides, com ha estat la direcció d'aquestes escoles. I una persona, òbviament, no pot mai canviar res si el director està sol. Les escoles que han pogut canviar tenint un lideratge compartit. Hi havia un equip de líders, el director i 4 companys, per exemple. I després tots comencen a implicar també els estudiants en el procés. I, de fet, jo ho he vist, això, he estat en una escola on el ministre d'Educació va anar a visitar aquella escola, però els estudiants van organitzar-ho tot i els professors, els mestres, només els van ajudar en l'organització. Per tant, penso que aquest lideratge jeràrquic mai no... És a dir, no pots dir a la gent, comença a canviar, i si no canvies, vol dir que tens reticència al canvi i seràs eliminat o alguna cosa així.
penso que hi ha d'haver un lideratge compartit i hem de també promoure l'agència dels estudiants perquè tinguin tasques importants, perquè sentin que tenen aquesta agència per al seu propi aprenentatge, i els mestres també. Hi ha plans d'estudi col·laboratius i és impossible que el director faci les coses en lloc dels mestres, ha de ser col·laboratiu, però hem de ser més radicals a l'hora d'implicar els estudiants i els alumnes, perquè són sorprenentment intel·ligents. I ara l'última tendència és l'aprenentatge transgeneracional, vol dir que jo puc aprendre dels meus estudiants i dels meus estudiants de mi, coses diferents, evidentment, però podem aprendre. I és molt refrescant aprendre coses noves. I també és molt refrescant que un professor estigui completament confós cada dia. Això vol dir que no tindré Alzheimer's. Els currículums a Finlàndia i a molts altres països estan massa plens de fets i massa plens. I després la gent en cap de setmana se n'oblida. I tenim la il·lusió que quan els hem ensenyat això, la gent ho haurà après. Tenim la il·lusió que donar classes de manera tradicional és efectiu. No, avui recordareu 10% del que hauré dit. Potser recordareu les coses més controvertides o les coses que us hauran, diguem, interpel·lat per alguna raó. Per tant, hem d'abandonar aquesta il·lusió que corre pel currículum és bo. I tu dius, mira, ja ho he ensenyat, ja he fet el meu deure. No, no ho has fet. El que has de fer és activar els estudiants perquè estudiïn més. La recerca demostra que els estudiants que tenen interès passen 3 vegades més estudiant sols que els altres i tenen els millors resultats. Per tant, si desencadenes l'interès i si mantens l'interès, motives els teus estudiants perquè facin la feina i ja no és la teva feina, és feina seva, i això és molt més eficaç. I a Finlàndia la gent és molt crítica amb PISA. Cada cop que ho publiquen, diem, no pot ser, segur que hi ha alguna cosa que no funciona amb aquest test estúpid. I penso que té a veure amb l'actitud. Clar, i si deixem de canviar el currículum, comencem a retrocedir. I en un període, jo estava preocupada perquè estava massa amb PISA al cap. Però moltíssimes gràcies pels seus comentaris. Potser va anar a escoles avançades. No totes les nostres escoles són així. Hi ha moltes escoles tradicionals que no estan tan avançades a Finlàndia. I penso que hem de fer que la formació del professorat sigui més captivadora, més interessant. Hem d'autoritzar aquest model també pels professors, perquè després vagin a les escoles i ho facin bé. Hem de tenir aquest sistema mixt una mica perquè tothom pugui aprendre. No tinc tanmateix cap vareta màgica. El problema és que fa que les coses siguin molt desiguals. És a dir, si l'escola... Si hi ha molta variació entre l'escola i les famílies. A Finlàndia pensem que hem de garantir la igualtat d'oportunitats perquè tots els estudiants puguin ser, diguem, interessats o puguin ser motivats, independentment de la llar on visquin. Però pensem que els nadius digitals en saben molt de tecnologia, però de fet estan acostumats a utilitzar les tecnologies per la diversió i per a fora de l'escola. Fins i tot els estudiants de famílies pobres tenen mòbils i els utilitzen fora de l'escola, però no aprenen a utilitzar la tecnologia per la feina o per estudiar. I això és un problema. I penso que té raó. Té raó quan toca aquest punt. Fins i tot a Finlàndia tenim una mica el mateix problema. Però si tens un país menys homogeni i moltes variacions, no sé, realment m'agradaria veure què fan a Canadà, com ho fan ells. Tenim aquesta innovació social que es diu Kiva Koulu, que és un programa per evitar el bullying, l'assetjament escolar. I penso que l'assetjament escolar és un símptoma, és com la febre. Indica que l'escola està malalta. Però l'assetjament escolar també creix si els mestres no saben què fan els estudiants online. Els adults no sempre sabem què fan els nens quan estan en línia. Per tant, hem de ser-hi amb ells. A Finlàndia hi ha policies
diguem, en línia, que treballen online i que ajuden els estudiants en casos així. Si els pares no en saben prou per poder utilitzar les xarxes socials o perseguir alguna cosa, els ajuda la policia digital, diguem. I penso que més que evitar el bullying hauríem de promoure el treball col·laboratiu i pacífic a classe, fer que els estudiants estiguin tan interessats en el coneixement i aprenent que no tinguin temps d'assetjar els altres. Però, generalment, quan els estudiants s'avorreixen, de fet, hi ha un estudi sobre l'avorriment, quan els estudiants o els alumnes s'avorreixen, es tornen molt agressius. Hi ha aquesta hipòtesi que la frustració torna agressiu. Òbviament, els estudiants estan allà sentats, passius, i pensen que he de fer alguna cosa com pagar algú, alguna cosa activa. I penso que també tenim un tipus de pedagogia que converteix els estudiants en objectes passius. Això els frustra i això promou l'agressivitat, diria. I llavors no aprenen a regular el seu comportament. Com fer que el capital social de fora de l'escola portar-lo dins de l'escola? Hi ha una tesi doctoral molt interessant que podeu trobar en línia. Heu d'anar a ithesis.helsinki. Normalment puc escriure, però bé, aquí no puc escriure. Bé, una tesi sobre crear ponts entre l'aprenentatge formal i informal. Sí, us enviaré el link. Però, per exemple, si comences una classe de física amb aquest model, diguem, motivador, preguntant, quan el teu pare agafa alguna cosa del congelador, per què es descongela més ràpid quan ho poses en temperatura amb aigua o en temperatura ambient que sobre la taula? Llavors preguntes, com pot ser que la gent vagi a la sauna i a 90 graus i no es cremin? Però si els llences dins d'aigua bullint, es moren. Si estàs durant una classe sobre la calor, ara, bé, m'he volat de la paraula tècnica, però bé, és igual. La termodinàmica, exacte, si tens classes de termodinàmica, per exemple. I el que fem són projectes basats en fenòmens. Per exemple, la cuina molecular. Pots integrar la física, la química, en l'economia de la casa, per exemple. Per exemple, els microones. Com fan que les molècules vagin més ràpid? De fet, escalfar vol dir fer que les molècules vagin més ràpid. És a dir, hi ha milers de maneres de despertar l'interès a la ment dels estudiants. O fer que donin ells mateixos exemples. I pots fer fins i tot una mena de concurs sobre quin exemple és el millor sobre un tema concret. Per tant, hi ha infinites possibilitats per portar el món exterior dins de la classe i no cal tenir una tecnologia molt revolucionària. I la meva filla em va preguntar què passava abans de Google, quan no hi havia Google. I jo li vaig dir, teníem l'enciclopèdia. I dius, i com et poses l'enciclopèdia a la motxilla? Esclar. Per què no els donem un telèfon mòbil i els diem, teniu 10 minuts per entendre la guerra de Napoleó? I fem que busquin aquestes respostes, a veure qui troba la resposta més fiable, perquè Google no sempre dona respostes fiables. I aleshores podeu parlar de la fiabilitat de les fonts i per què, en lloc de dir, no, mòbils fora. Enteneu? No és tan difícil, de fet. Però sé que és bastant caòtic i aleshores necessitem un tipus de gestió de l'aula completament diferent. Però qui de vosaltres, a qui li agradaria estar 7 hores assegut escoltant-me? 45 minuts encara, està bé, però ningú no aguantaria tot el dia. De vegades, si heu fet seminaris de lideratge o així, realment és horrible. És molt avorrit per als adults. Imagineu-vos nens actius que se suposa que han d'estar corrent tot el dia. Poden quedar-se, estar 4 hores interessats en alguna cosa que estan fent.
Si estan interessats, no marxen. Nosaltres tenim unes classes molt inclusives. El meu marit és mestre de primària i té immigrants que no parlen finès, per exemple, i té un circ muntat, però sí, la darrera cosa que faria seria intentar que seguin en silenci i l'escoltin, perquè és que és inútil, perquè ho aconseguirà durant 10 minuts només. De fet, els treu a fora, moltes vegades, a l'aire lliure. Quan parlàvem de medir, què medim? Medim el percentatge de fets que la gent recorda després de la meva classe, o bé mesurem com ha canviat la seva forma de pensar, el seu raonament? I parlem també de l'avaluació autèntica. Estem canviant els nostres exàmens de matrícula, els estem digitalitzant i, per tant, si vols fer física, puguis simular doncs, com un cotxe ens xoca contra un mur, per exemple, més que no pas fer fórmules, per exemple, F és igual a X més M, i no saben què vol dir. Només saben que és una cosa abstracta i ja està. I quan comences a parlar de cotxes i de cinturons de seguretat, és més autèntic, és una avaluació més autèntica, realment. Quan fas que la gent posi aquestes fórmules en acció i pots veure com entenen els conceptes científics, quan ho fas així, com la seva comprensió abans de la classe de física ha canviat després, per exemple, d'haver après les lleis de Newton. Això ja és una versió antiga, ara ja està tot més avançat i això ja no ho necessitem. No pots ensenyar tecnologia. Diguem, aquests estudiants es graduaran al cap de 5 anys i tot canviarà. És a dir, tot el que tinc a Minerva Plaza d'aquí 2 anys estarà antiquat. I per tant, el que dic que és que l'aprenentatge més important és que els futurs mestres adoptin les noves tecnologies i sempre s'adaptin. Els dic, a Minerva Plaza no hi pot haver-hi res que jo no pugui utilitzar. Jo sóc una immigrant. Ha de ser tot user-friendly. No intenteu fer que els professors siguin experts en tecnologia. No. Si no ho puc utilitzar, jo, encara que els estudiants ho puguin utilitzar, serà molt més difícil. Per tant, hem de trobar solucions més user-friendly, més fàcils d'utilitzar a la classe. Perquè podem realment distanciar les persones si utilitzem sistemes massa complicats. Els podem perdre, els podem aïllar. Però és el que deia, a les meves classes has d'estar sempre diguem, obert al fracàs, però això és el que fem, és la recerca. Has de fracassar 10 vegades al dia i t'has d'aixecar cada cop i trobar una nova solució. I demanar ajuda, òbviament, consultar. Penso que aquest és el principal aprenentatge, aprendre a demanar ajuda, aprendre a treballar en equip i aprendre a ser atrevit i tenir aquesta mentalitat de creixement. Si ara fracasso no vol dir que sigui un perdedor. Si fracasso ara, estic pensant que bé que ho faré demà, perquè com més confós estigui ara, més llest seré demà. I nosaltres, bé, estem confosos cada dia, per tant vol dir que serem molt intel·ligents demà.